nostres nines són meravellosos, són fantàstics, són estupendos i valen molt més que tots els concerts que puguin sortir per la televisió. I per què són tan bons? Pues perquè el que farem avui a la baixa, curtet, però bo, és un recital de solidaritat. I això què vol dir? Que avui cantaran per tots aquells nins i nines de la Índia que han perdut el cant, per tots aquells que durant tot l'any, i no sols per Nadal, viuen en situació d'extrema pobresa, per aquells que han perdut la riall i per aquells que mai l'han tenit. Per tant, avui a la baixa seria bo que amplificàssim les nostres veus perquè tot el món sentís que els joves, que els nins i les nines de la parròquia d'Espai d'en Rabassa volen ajudar, volen cridar justícia, volen que se'ls senti, se'ls sentirà. Crida'l, cantem ben fort, que la solidaritat arribi tot arreu, que passem una bona mitja hora. Bon vespre a tots. Començarem aquest concert de Nadales amb la cançó de l'Àngel, que forma part de la nostra tradició. Imagineu-vos una obra de Nadal. Si no té res, passat els Reis, mor. Si té res, hi estan vives, dura tot l'any, i ens acompanya cada Nadal. Un poble que té vives les seves arrels és un poble viu, que no celebra només una nit o un dia, sinó tot l'any. Per això, començam amb l'Àngel, que com la Sibil·la i el sermó de Calenda formen part de la nostra cultura i el nostre poble, que per molts anys tinguem arrels. Thank you.
cantarem Los peces en el río. I fixeu-vos bé, que diu? Parla d'un vetlamat amb sol, lluna i estrelles, els astres. Creació de Déu, i de peces i romaní, i també creació de Déu. Aquest és el vetlem que Déu crea per nosaltres. Aquesta creació sabint espanyar i no cuidar. Fa-se des de la terra, com un vetlem, amb plantes i verdet, amb muntanyes, rius i un cel blau, amb flors i mars, i amb seans, nets, mimats, així com Déu Pare va mimar molt, perquè nosaltres el disfrutàssim. Ens fa pena aquell beat que trobam pel carrer. I tanmateix, a nosaltres, els nens del grup jove i els animadors també, aquest és el món que ens agradaria tenir tot l'any. Per això, demanar més riaes, més pesades, més sopars tot plegats, més dies per jugar i estar amb els pares, més ganes de compartir i, en definitiva, que tots aquests bons desitjos que no t'hauran de repetir per Nadal no els diguem només aquests dies, sinó que durant tot l'any els facem realitat. Perquè neixi Jesús, el Déu infant. Ja és l'hora perquè neixi la tendresa, la il·lusió i el perdó, perquè neixin les ganes de fer un món millor.
de tornar a somiar i de tenir ideals, d'estimar un poc més i tornar a començar de nou. Ja és l'hora d'encendre un gran foc i que ens desglaci els cors i començar a estimar de bon de veres. D'estimar serà com una cançó de
Bressol. Jo voldria posar als teus peus, Jesús, qualque cosa que t'agradi. I només tenc un tambor per tocar ben fort. I posar veu els que no entenen i no sentim. Pels pobres, per les dones que els hi han llevat els seus drets. Pels que no són notícia. Pels infants que ploren qualsevol tipus de maltractament. Per dir que els senzills, els humils, la gent del carrer, la de cada dia, no volem armes, ni bombes, ni assajos nuclears, ni mines antipersones, per molt doblers que donin els nostres governs. No volem fàbriques que ens embrutin el nostre cel, ni els nostres pulmons, ni forats a la capa d'ozó, ni ciment que mati les nostres platges i els nostres fills. Només tenc un tambor per dir que no volem res que faci malbé aquest món. Regal de Déu. Ni a cap dels nostres germans. Bum, bum.
Realitat. Perquè el món faci un somriure gros cada matí en despertar. Perquè s'obri la porta, perquè s'obri el cor i no es torni a tancar. Perquè cada dia sigui Nadal.
nostres horaris tenen un límit i fins aquí han arribat. Sol dir-vos que es ven aquest CD que han cantat, aquestes Nadales que han cantat, un poc, més ben cantades, i val 1.000 pessetes. 1.000 pessetes si sa voluntat. Després també se venen paperetes per rifar aquesta cistella que tenim aquí davant. Tot el que se recull aquí, d'aquestes dues ventes, anirà destinat per apadrinar tant de nins com bàsquines d'ombres, de ses paperetes i de cedes. Són nins de la Fundació Vicenç Ferrer, una fundació que treballa a la Índia, amb nins i nines que, com us podeu suposar, no tenen família ni cap tipus de comoditat. Serà un gest solidari que farem aquest Nadal i que durarà durant tot l'any, perquè l'apadrinament dura tot l'any, no només per Nadal, que no només hi ha gent que ho passa malament per Nadal, sinó durant tot l'any. Per acabar, podríem animar-nos tot i cantar plegats la cançó que teniu a la fueta que vos han repartit i que és molt coneguda, aquella cançó de l'anunci de Coca-Cola, no està bé dir marques, però ho direm, aquell anunci de Coca-Cola que deia el món sencer jo vull donar. Nosaltres la cantàvem a Mallorquí. I després, per acabar, podrem cantar tot plegats el 25 de desembre. Menys si en vez de sentir aquestes veus, ara sentim aquelles d'allà. Gràcies a tots per venir i per col·laborar en aquest acte solidari. En el final de recital se vendran papeletes de la cistella i se vendrà també el CD, per tots els que hi vulguin. Thank you.
tots abans de ser que casa seva. Això també ho has d'aprendre, tu. No. Per muntar el recital de la veus? Pedro, no riguis tant, que no has de mofar moure tot. No ha acabat el niu, què? Pere. Por eso.